Molt bon dia, com esteu? De segur que esteu super bé. Avui dilluns arrenquem la setmana i què millor arrencar-la amb mi així a Entre Comarques, el programa que et porta l'actualitat de la Ribera, Horta i València. I què tenim avui, 23 de febrer, dilluns? Doncs avui dia del compromís internacional pel control del mercuri. Atenció a este dia. Cada 23 de febrer es celebra el Dia del Compromís Internacional pel Control del Mercuri, una jornada que recorda la importància de reduir i controlar l'ús d'este metall perillós. El mercuri és tòxic i afecta tant la salut humana com el medi ambient, especialment els ecosistemes aquàtics i les persones més vulnerables. Este dia ens convida a prendre consciència de com les nostres accions, des de l'ús de productes domèstics fins a les pràctiques industrials, poden influir en la contaminació per mercuri. També destaca la importància dels acords internacionals i les mesures del control que garanteixen un futur més segur i saludable per a tots. És una oportunitat per reflexionar sobre com podem contribuir com a ciutadans i ciutadanes a reduir els riscos i protegir el nostre entorn. Una iniciativa que recorda que cuidar el planeta és també cuidar-nos a nosaltres mateixos. Així que recordem, i l'oratge, què tindrem avui dilluns? Què ens espera? Atenció, perquè avui ens espera un dia agradable. El cel es presenta parcialment solejat. Les temperatures seran suaus per a estar a l'època que estem, al mes de febrer. Arribarem als 20 graus de màxima, així que ja podem començar a pensar en jaquetes més lleugeres. De bon dematí, què hem tingut? Hem tingut frescoreta, amb mínimes al voltant dels 8 graus. El vent bufarà fluixet, ambient tranquil, sembla que l'estabilitat ens acompanyarà també els pròxims dies, amb temperatures que fins i tot podrien pujar un poquet més. Així que ja ho sabeu, dia lluminós, temperatura agradable i ganes d'eixir al carrer quan acabe Entre Comarques. I ja es pot dir això de fa dia de falles, al migdia que dius, mira, me llevo la xaqueteta que fa dies de falles. Doncs parlant de falles, ahir, tot el fin de setmana, tot el cap de setmana, es celebraren les crides a les poblacions. I ahir, diumenge, la crida a les Torres de Serrans, aquestes portes que s'obrigueren a tots els valencians i valencianes en l'espectacle Foc. Carmen Prades Gil, fallera major de València, i Marta Mercader Roig, fallera major infantil, rebien la clau de la mà de l'alcaldessa Maria José Català per a donar el tret d'eixida a aquestes falles 2026. I nosaltres donem el tret d'eixida a dilluns, l'últim dilluns de febrer. Anem a donar la benvinguda al dilluns parlant de l'Agua de València. I això no vol dir que vaig a ploure. És l'obra de teatre que porta a terme Rambleta i Llapadú Artística, i tindrem així a Javier Sauquillo, autor de l'obra, i Raúl Lledó, actor. Després canviarem totalment de registre, molt important, perquè tindrem al nostre apartat de salut a Maria Àngels Canet. Ella és cap del Servei de Ginecologia i Obstetrícia. I Rosa Barrachina, també cap de la Clínica de Ginecologia i Oncologia Ginecològica de l'Hospital de la Ribera. I com anem a acabar el programa? Doncs finalitzem parlant d'agricultura amb Bernardo Ferrer, vicepresident d'Ava Saja, ja que el passat dijous a la finca del Cinyet, la sectorial del caqui feren unes classes de poda, s'informà sobre les noves varietats, ajudes i un repàs dels mercats. Repàs que ens farà així a Entre Comarques. I avui, clar, estrenem pregunta de la setmana. Atenció, al nostre Instagram, grup Televisió, en la nostra història, si pogueres tindre un superpoder, quin seria? Jo crec que avui no el vaig a dir, avui dilluns no el diré. A partir de la meitat de setmana ho diré. Així que penseu, poseu-vos en Instagram i contesteu-me, que ja sabeu que el divendres dic totes les respostes. Nosaltres anem a publicitat i en un 3 i no res comencem amb este Entre Comarques.
les 12:20, estem arribant ja quasi al migdia i no vull que arribar al migdia sense presentar els primers convidats. Ja anem a parlar de l'Agua de València i això no vol dir que estiga ploguent, ja vos he dit que anava a fer un dia molt agradable. El Agua de València de Lope de Vega és una comèdia musical de capa i espasa que ens van a presentar així els nostres convidats, Javier Sauquillo, autor de l'obra, i Raúl Lledó, actor que interpreta a Guillem de Castro. Buen día, buenos días. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bien, bien. Aquí hablarme un poco del Agua de Valencia. Yo quiero, para los que nos están viendo en casa, ¿qué es el Agua de Valencia? ¿Qué es? Pues el Agua de Valencia es una comedia musical que cuenta parte del destierro de Lope de Vega en Valencia, porque Lope escribió unos libelos difamatorios contra su expareja. Entonces al final, porque se casó, le dejó y se fue a casar con un hombre rico, entonces escribió unos sonetos contra ella y contra su padre, ella la llamaba Furcia y al padre Proxeneta, y entonces pues acabó desterrado 8 años de la corte y 2 del reino de Castilla. Y entonces Lope elige el reino de Valencia para ese exilio, porque es la zona donde más teatro había fuera de la corte. Entonces él ahí descubre toda una vida de amor, de pasión, de bebida, de teatro, se influencia del teatro universitario y del teatro nobiliar valenciano, de la comedia del arte que han traído los italianos. Entonces es una comedia de aventuras donde Lope va a conocer una serie de personajes valencianos que influirán en su creación posterior. Y aparte de la autoría, tienes también a tus compañeros, Daniel Tormo, está a cargo, Ana Marí, a partir de textos de Lope de Vega, Guillem de Castro y los miembros de la Academia de los Nocturnos. ¿Cómo es esto? Pues la Academia de los Nocturnos, impulsada por Bernat Català de Valeriola, fue una serie de reuniones literarias que se celebraban en el Palacio dels Català de Valeriola, y allí Bernat reunía a una serie de literatos que todos además tenían un seudónimo. Vale. Entonces eran seudónimos que tenían que ver con la noche. Entonces estaba Silencio, Miedo, cada uno tenía su secreto, cada uno tenía su seudónimo y celebraban. Entonces, a partir de algunos de los textos de ellos, algunos textos de Lope y de Guillem de Castro, pues a partir de eso componemos una obra nueva, vale, en la que, aunque hay cierta intertextualidad con estas obras, realmente es una comedia nueva, con canciones, etcétera, que es sobre todo, yo creo, una cosa muy divertida. Llevado a cabo 7 actores y actrices, que avui tenim uno así, Raúl Lledó, buenos días, interpretas a Guillem de Castro. Bueno, cuéntame cómo es este proyecto cuando te dicen, mira, queremos contar contigo para esto, ¿cómo es? Para mí fue una alegría tremenda cuando me lo dijeron, porque además en el elenco iban a estar personas que yo había visto desde que era así de pequeño. Y que luego diremos todas estas personas, estos actores y actrices de los que se compone el Agua de Valencia. Y claro, para ti todo un orgullo, ¿verdad? Totalmente, un orgullo y una alegría inmensa. Mucho miedo también porque digo, madre mía, a ver cómo voy a enfrentar a esto, pero luego fue maravilloso. Los compañeros hicimos un grupo increíble y sí, fue muy bonito. Luego en la gira también fue creciendo la obra. Hablaremos de todo ese proceso desde que, claro, te presentan el guión, haces una primera lectura, trabajo de mesa y después ya la puesta en escena, ¿no? En pie, lo que es la obra. Porque tenemos aquí el tema del estreno estuvo un poquito pasado por Agua de Valencia, ¿no? Tenemos que decir, es una producción de Yapadu Artística junto a Rambleta, ¿verdad? Y al Festival de Teatro Clásico de Peñíscola. Importante ese dato. ¿Qué pasó en ese estreno? ¿Qué pasó? Nunca mejor dicho, hablando de agua. Pues que llegó la Dana y fue una semana antes de estrenar, porque se estrenaba el espectáculo el 8 de noviembre y el 29 de octubre se produjo la Pantanal, Barrancá, y claro, pues Yapadu está en el Barranco del Pollo, con lo cual pues os podéis hacer una idea de la cantidad de agua que entró y la cantidad de barro que tuvimos, y luego también todo el shock emocional, ¿no? Claro. Y que la gente tampoco estaba para ir, pero nosotros que teníamos todos, había perdido material, estaban los compañeros cargando cuando pasó todo, porque allí el agua llegó a las 6 de la tarde. Y entonces, pues a pesar de eso, se retrasó y 3 semanas después
se retomó, se pudo estrenar el espectáculo. Ese dato lo tenía, aún así pudisteis estrenar. ¿Dónde fue el estreno? Fue en la Cambra, que es Ajá. la parte de arriba de la Rambleta, y entonces ahí lo que hicimos fue intervenir todo el espacio, porque es un espacio no convencional y muy singular, porque en verdad es como todo, está todo abierto, hay unas columnas en forma de X, que son los pilares que sostienen el edificio. Exacto. Y entonces la idea que teníamos Ana y yo fue de componer en ese espacio un corral de comedias barroco o un neocorral de comedias. Entonces el público estaba dispuesto a 3 bandas, había también público inmerso dentro de la función porque había unas mesas, entonces había espectadores que se sentaban y eran parte de la escena, y entonces ellos estaban bebiendo agua de Valencia durante la representación. Entonces pues era cuando los actores están en la taberna, pues están con el público, era una cosa muy singular. ¿Todo eso se tuvo que adaptar o era así ya directamente? Bueno, como ya sabíamos que íbamos a trabajar en ese espacio, pues cuando tú ya lo sabes, ya piensas en un montaje, una puesta en escena para ese espacio. Luego lo que nos pasó es que, claro, al empezar la gira, hubo que readaptar y hacer un espectáculo a la italiana en un formato convencional, porque claro, esos espacios tan singulares te los encuentras en un sitio concreto. Exacto, exacto, porque en una casa de cultura no puedes hacer lo del estreno. Exacto. Una opción B. Sí, sí. ¿No? Y Ah, C dime, también dime. haces Bueno, aprendes a hacer claro, de todo. en este mundo todo. A, B y C y D. Total. Aparte, también tenemos que decir que la podemos ver el 21 de marzo en el Spa y la Rambleta y el 22 en Puzol. Correcto. Muy bien, así que entonces que esté a casa, yo hago un repasito de teatro, los avisaré porque faltará ahora un mes, ¿no? Sí, más o menos, sí. Bueno, cuéntame, vamos al tema actoral. Vale. ¿Cómo te presentan el texto y qué tal? Al principio fue, madre mía, claro, yo me sentía al principio con mucho miedo por esto de decir, madre mía, hay actores aquí que han trabajado toda la vida, yo soy un moco, como me sentía muy pequeño al principio, además mucho texto, mucho miedo, pero poco a poco, trabajando el texto, trabajando con los compañeros, con la dirección, con la ayuda de dirección, fue creciendo muchísimo y cada vez sintiéndonos más seguros y fue muy guay, es que me enamoré de Guillem de Castro, vamos. Evolución desde esa puesta en escena en mesa a ya ponerlo todo en escenario, ¿no? En el fango, como aquel que dice. Total. Mucho cambio, ¿verdad? Muchísimo, muchísimo. Y luego en la gira más todavía. Y el adaptarlo de el espacio 3 bandas a hacerlo a la italiana cambió muchísimo también. Qué original eso. Público que va, tenemos respuesta, seguro que positiva, pero ¿qué pueden destacar? ¿Qué destacan? Bueno, yo creo que sobre todo se lo pasan bien. Y yo creo que la gente también valora que los clásicos no son aburridos. Muy bien, això és molt important de que un clàssic, perquè li donen un poquet la volta, en este cas, es fan adaptacions per a poder mantener vivo, digamos, un clásico, mantener eso, ¿verdad? ¿Y qué os dicen? ¿Cómo es la acogida del público? Bueno, la acogida es eso, que se sorprenden, dicen que es muy fresco, que es un espectáculo muy fresco, claro, también como cantan, hacen coreografía, hacen esgrima, dicen verso, dicen prosa, pues claro, hay algo como de mucha rapidez y que también es un espectáculo que va muy, muy rápido y te pasa un poco por encima. Entonces, tampoco te da tiempo a pensar, que creo que también es lo importante. Hay tanta acción, pasan tantas cosas, estamos acostumbrados muchas veces a que el teatro es muy aburrido porque cada vez pasan menos cosas. Sin embargo, en el teatro clásico lo que importa es la peripecia y lo que los personajes van viviendo y van superando hasta llegar al final. Y eso, esta comedia lo tiene. Y eso lo tuvisteis en cuenta también para hacer esta adaptación, ¿no, Javier? Claro, o sea, hay algo que a mí me interesaba mucho, hay una película de Tom Stoppard que a mí me encanta, que es Shakespeare in Love. Exacto. Y que es un peliculón y que tuvo, no sé si 4 o 5 Oscars, y no sé cuántas nominaciones a los Oscars, que al final te cuenta la vida de Shakespeare dentro de su propia obra, ¿no? O sea, el personaje vive un Romeo y Julieta, de alguna forma. Entonces, eso mismo, ese respeto y ese amor a nuestras tradiciones, a nuestra propia literatura, en España se da mucho menos. Y queríamos hacer este homenaje a Lope, pero además en Valencia, porque hay como un conflicto entre qué aprendió Lope,
No, porque entonces toda la literatura, perdón, toda la filología franquista dice que Lope vino y enseñó a los valencianos a escribir. Y los valencianos llevan mucho tiempo escribiendo antes que Lope, porque había una tradición universitaria, desde que los Reyes Católicos fundan la Universidad de Valencia, mucho más grande que la de Madrid, que no tenía universidad. Entonces, es la universidad la que empieza a recuperar todos los textos de Séneca, todas las tragedias, y claro, cuando Lope llega aquí ya se encuentra con esa tradición. Entonces, los poetas valencianos ya llevan mucho tiempo escribiendo teatro antes que Lope. Es verdad que Lope luego llega a una poética, años después, muy potente. Pero, ¿quién influye a quién? Entonces, nosotros lo que contamos es que es sobre todo una mujer, que es la mujer de Bernat Català de Valerio, Constança, la que influye en Lope. Porque Constança, que lo interpreta Rebeca Valls, que además está estupenda, Rebeca, ella quiere escribir, pero claro, es una mujer y no puede. Entonces ella se disfraza de hombre y le hacen un encargo de escribir junto con Lope y con Guillem de Castro una comedia. Entonces, claro, ella se va disfrazando de un portugués, de Constantí de Bragança, para escribir esta obra y ensayarla, y a su vez ella se va enamorando de Guillem de Castro, Lope se enamora de ella, entonces ya tenemos ahí como el enredo. A su vez Lope se plantea, pero si yo me gustan las mujeres, ¿por qué me estoy enamorando de un hombre? Y entonces también ese cuestionamiento de que luego él descubre que es una mujer, ¿no? Y ahí se rompe el enredo. Y entonces es partiendo de las comedias de enredo y de travestismos clásicas del Siglo de Oro, que además en el Siglo de Oro siempre eran las mujeres las que se vestían de hombre. ¿Por qué? Porque llevaban mallas. Entonces, eso era la cosa más erótica en el Siglo de Oro, porque se les veían los tobillos. ¡Wow! Cuidado. Claro, eso era, en el siglo XVII, eso era la bomba. Claro. Y además porque, claro, ves la figura de la mujer al llevar la malla. Mientras que, como normalmente llevan esas faldas anchas, el cuerpo de la mujer quedaba escondido. Al ceñir, ¿no? Entonces ahí era como la cosa más erótica. Entonces las comedias de travestismos en el Siglo de Oro eran todo un éxito porque las actrices iban en mallas. Entonces aquí pues hay esa cosa también, esos juegos con todo eso. Entonces no es una obra de Lope de Vega porque esa obra no existe. Nosotros jugamos a que él en Valencia escribió un texto titulado El agua de Valencia, que se perdió. Pero eso es mentira, o sea, eso nunca pasó. Entonces jugamos con esas cosas entre la ficción y la realidad. Estabas hablando de todo un éxito también porque estáis premiados como mejor espectáculo del certamen nacional del Teatro Garnacha. Sí. ¿Cuándo recibís esto? Pues esto en diciembre. Hicimos la función allí dentro del festival el 5 de diciembre y luego el 12 fuimos a la recogida de premios y teníamos 8 nominaciones. Casi nada, casi nada. Y nos llevamos 4 premios. Y aparte también fuimos candidatos a los Max como mejor espectáculo musical. Enhorabuena. Enhorabuena. También hay que hacer mención, como estábamos hablando, que muchos de los hechos están basados en hechos históricos, tot i que altres són resultats de la imaginació dels autors que estàvem parlant. Els personatges de Lope de Vega, Guillem de Castro, que el tenim així, bueno, així, l'actor que ho interpreta, Català de Valeriola, la Casa de Comèdies de València, per exemple, tots existiren en la ciutat, ¿verdad? Todo eso está documentado como que sí. Sí, sí. O sea, y Constança Català de Valeriola era la mujer de Bernat realmente y tuvo 8 abortos y 6 hijos. Jugamos con cosas que sucedieron de verdad. Ahora, que Constança quiso ser escritora, no lo sabemos porque es que no sabemos nada de ella. O sea, lo único que sabemos de Constança es quiénes son sus padres y quiénes son sus hijos y de quién fue mujer. Entonces, nosotros hemos querido dar la posibilidad de iluminar un personaje que la historia ha oscurecido. Igual que hay otro personaje divertidísimo que es Jerónima Galés, que era impresora y que era una mujer empresaria en la Valencia de finales del siglo XVI, porque había heredado la imprenta de su marido que había fallecido. Entonces ella, como mujer viuda, pues se hizo cargo del negocio y era una de las impresoras más prestigiosas de Europa. Entonces, y que tiene una calle en Valencia y una falla, esas cosas. Una calle que la conozco porque vive mi amigo ahí. Así que desemboca en la que es la avenida de la Rambleta, sí, no sé si lo sabéis. Ah, vale, sí, vale. Sí. Y entonces, pues Jerónima también aparece, luego pues mezclamos cosas que pasaban en la época con cosas que pasan ahora, pues como que hay una crisis de vivienda. Muy bien. Entonces, porque hay mucho turismo, empiezan a llegar
muchos mercaderes extranjeros a Valencia, a invertir en Valencia, claro, puerto del Mediterráneo que entronca con toda la ruta de la seda. Entonces son cosas que al final dices, sí, pasó en el siglo XVI, pero no estamos tan lejos. Exacto, exacto. Y Javier, ¿cómo ha sido? Porque claro, el tema de la autoría lo has llevado con 2 compañeros más. ¿Cómo ha sido ese trabajo de unificar 3 personas para ir en el mismo camino? Pues hombre, es bonito y a su vez también tienes enfrentamientos, claro. Porque cada uno, ¿no? Sí, pero al final la clave ha sido como pactamos una escaleta, que es un documento donde digamos que están todas las escenas secuenciadas y contadas lo que sucede en cada escena, y entonces una vez pactado eso, que nos costó llegar mucho a ese documento, ya era, vale, no nos podemos salir de aquí, es decir, aquí están los raíles, vale. Hay que circular por estos raíles que hemos pactado previamente y que ha sido fruto de muchas reuniones. Y entonces luego ha pasado una cosa muy bonita y de mucha generosidad, y es que nos íbamos pasando las escenas, entonces la reescritura de las escenas las hacía otro autor. Vale. Tú no reescribías tus escenas. Vale. Entonces eso yo creo que nos ha permitido dar una pátina de homogeneidad muy grande al texto y que parezca que no es una obra de 3 autores, sino que parece la obra de un único autor. Muy importante eso. Muy importante eso. Habéis tenido la colaboración de catedràtics de la literatura española de la Universidad de Valencia, con Joan Oleza y Teresa Ferrer, especialistas en el teatro del segles XVI y XVII. Eso también, claro, tener ese pilar es fundamental, ¿verdad? Sí, sí, ellos leyeron el texto y nos dijeron, hombre, esto no pasó, y nosotros ya lo sabemos. Lo primero, claro. Esto no pasó. Pero podía haber pasado. O sea, lo que a nosotros nos interesaba es si eso era verosímil que pasara, o sea, es decir, que hubiera una noble que quisiera escribir, y eso, pues había otras mujeres que en esta época sí escribieron, por ejemplo, pues María de Zayas o Ana Caro de Mayén, o sea, hay mujeres dramaturgas que incluso que llegan a estrenar, pero es verdad que era algo muy raro. Y sobre todo lo más difícil en esta época para las mujeres, más que ya el hecho de estrenar, era conseguir que el rey te diera permiso de imprenta. Vale. Eso era lo más difícil, porque en verdad lo que a ellos les da prestigio es que el texto se imprima. Entonces eso, pues ahí había como mucha más dificultad. Y seguramente igual hubo más mujeres que escribieron, pero que no os han llegado al no haber obtenido el permiso de imprenta. Que por ejemplo le pasó a María Rosa de Gálvez en el siglo XVIII, que ella presionó mucho hasta que consiguió ese derecho de imprenta, y nos han llegado casi todas sus comedias. Están impresas porque Fernando VII le dio al final el permiso y le costó mucho, ¿no? Entonces hay mujeres que escriben, que se lo pueden permitir y lo hacen, incluso que llegan a estrenar. Esta mujer estrenó en el Teatro Español algunas de sus obras, pero están muy silenciadas, están fuera de canon. Entonces queríamos que Constanza representara a esos personajes, y Joan y Teresa nos dijeron, sí, esto pudo ser. Perfecto, muy documentado. Y hablando de impresión, tenemos aquí también una cosa que ha salido impresa, ¿no? Aquí, Raúl, ¿eso qué es? Pues tenemos aquí el libro del agua de Valencia. Que hace pocos meses se sacó la obra. Y bueno, lectores que desde casa, a part d'anar a veure-vos al teatre, també la poden aconseguir, veritat? Molt bé. ¿Sabem alguna acollida no sé dónde la pueden conseguir ahora mismo, pero no passa res librerías... No, perquè segur que ara en totes les tecnologies que n'hi ha segur que la troben. O sigui, sabem que l'editorial és d'Antígona. O sigui que, a part d'anar a veure el teatre, poden llegir l'obra, o llegir l'obra i anar a veure al teatre i dir, ho han complit tot, no? Estaria bé. Raúl, cuéntame, ¿qué parte destacarías tú de esta agua de Valencia? ¿Qué parte destacaría del agua de Valencia? Sí. Seguro que me dices, en una que salga yo. No. Bueno, y no pasa nada. No, mira, hay un momento de la obra que ¿Sí? para mí es de mis favoritos, que es un pasaje que reúne fragmentos del Castigo sin venganza, corrígeme si me equivoco, que es un momento en el que están Constanza y Lope reconociéndose, es hacia el final de la obra, que siempre que lo vemos, a mí me pilla justo antes de entrar a escena, y siempre que lo vemos nos quedamos desde fuera, desde patas mirando, súper emocionados, porque creo que es un momento de la anagnórisis de los personajes, de darse cuenta en el punto en el que está cada uno, de todo lo que ha arriesgado y de todo lo que hemos pasado hasta llegar hasta aquí. Y bueno, es que en verdad podría decir cualquier momento de la obra, porque es una obra divertidísima,
tanto los bailes como... porque también hay un montón de música, números musicales, y sí, podría decir cualquier momento de la obra, pero creo que me quedaría con ese, aunque no salga yo. Vale, y otra pregunta, ¿cómo te sientes tú cada vez que se abre ese telón interpretando a Guillem de Castro? Para mí es un honor y un orgullo. Sí, es increíble y sobre todo con este elenco que son maravillosos todos mis compañeros y bueno, dar vida a un personaje que es tan importante en la ciudad de Valencia, que existió y que sí, que es un personaje súper bonito, además vive un momento de su vida en el que está descubriendo el amor hacia las personas, hacia la literatura, se está nutriendo, toma a Lope de Vega como referencia, está en un momento vital de ampliarse, de abrirse al mundo. Y bueno, súper acogido con estos actores y actrices, ¿no? Sí. De formar parte con Rebeca Valls, José Juan Sevilla, Paloma Vidal, Sergio Villanueva, Aina Jimeno y Marta Estal, y un servidor, Raúl Lledó. Y ya para un resumen, ¿por qué tienen que ver El agua de Valencia? Venga. Hombre, pues yo creo que tienen que ver El agua de Valencia para divertirse, olvidarse de sus problemas, aprender y disfrutar de un elenco maravilloso que, además de interpretar, cantar, tocar en directo, pues hace que la gente se divierta y se ría. ¿Por qué tienen que verla? Yo creo que el espectador está con nosotros todo el espectáculo. Desde dentro se siente al espectador totalmente dentro. Creo que es de una apuesta se ríen novedosa. Todo el rato. Exacto, es una apuesta novedosa que mezcla elementos del presente con el pasado. Sí, yo creo que se llevan un muy buen regalo, la verdad. Doncs ja sabeu, és que esteu a casa el 21 de març, podem veure El agua de València a la Rambleta o, si no arribes el 21, doncs vas el 22 a Puçol. ¿Veritat? Molt bé. Muchas gracias y, como se dice, mucha mierda, ¿no? Muchas gracias. Muchas gracias. Però antes de terminar, els espectadors ja estaran pensant per què no ho fa? Xxt, tranquils, ho vaig a fer de seguida. Perquè tinc el riu i respon. Ells no saben què és, però ara ho vaig a explicar. El riu i respon són unes preguntes que faig als convidats. No sé si vos habrá tocat. ¿Queréis que abra sobre? Vale. ¿Sí? Vale. Mira, como del agua de Valencia, ¿no? Vamos a conjunto. Vaig a obrir el sobre a veure si els ha tocat. A veure com està el sobre d'avui dilluns. Toma, vos ha tocat, qué suertudos. Bueno, anem allá. ¿Esteu preparats? No, decir la verdad, no. No. Porque no sé lo que es, ¿para qué mentir, no? Anem allá. Són unes preguntes molt divertides. Vale. Vos le faig en valencià? Clar que sí. Vinga. Val. Heu de contestar, no les penseu molt. Primer aniré dient-vos, val? Vale. Anem amb el riu i respon. Si haguéreu de portar només una prenda de roba, quina seria? Una gorra. Uns calçotets. Gorra per què? No sé, perquè és com... No sabria dir per què. Val? Per no ensenyar res. Ah, vale. Tu en calçotets i tu en gorra, perfecte. Quin animal vos agradaria ser per un dia? Un gos. Un gos. Per què? Perquè són lleials i perquè són molt divertits. Perquè viuen molt bé. Molt bé. Sabeu el tema dels Osterian? Sí. Vale, ahí lo dejo. Ahí lo dejo. Quina paraula dius malament sense voler, sempre? Aixina. Ai, no ho sé. Tic-tac, Moltes. tic-tac, tic-tac, Moltes. tic-tac. Vale, moltes. Oh, esta. Quin és el pitjor regal que heu rebut? Buah, esta és tela, Javier, cuidao. Esta, pues m'has deixat sense paraules, Ah, i és que jo deixo sense paraules a tots. Un perfum que no m'agradava res. No sé ni el nom. Perquè no t'agradava, no les acceptes. Llibres sobre escritura. Val, ahí està, molt bé. Quin hàbit vostre, estranyament, vos fa feliç? Que dius, faig això i me'n fa feliç? El cafè pels matins. Ai, que bo. Llegir. Molt bé. Què faríeu si vos despertàreu invisible durant un dia? Atacar un banc. Ah, molt bé, molt original. Sí, Invisible. colar-me... Colar-te en una obra de teatre, Sí. per exemple? Per exemple. Molt sí. bé, molt bé, molt bé. Si poguéreu intercanviar el cos amb algú durant una hora, qui seria?
És que... Un futbolista en la final de la Champions. Molt bé, A qualsevol actor famós. perfecte. Villano o villana de pel·lícula? Cruella de Vil. Ai, m'encanta, hi ha eixit moltes vegades. Úrsula. També m'encanta. Doncs fins ací el riu i respon. I ara tinc una altra pregunta per a tots els que estan a casa i per a vosaltres també, però no me l'aneu a contestar perquè vull que me la contesteu per Instagram. Pregunta de la setmana. Al nostre Instagram, grup televisió, a la història, punxeu ahí, atenció, si pogueres tindre un superpoder, quin seria? Jo el meu ja ho he dit que avui no el vaig a dir. I vosaltres m'aneu a contestar, o me contesteu per Instagram i després m'ho dieu. Ok? Perfecte. M'apetís passejar. I a vosaltres? També. També. Donem una passejadeta? Vinga. Doncs anem a recordar a Quart de Poblet la passejada de Sant Onofre. Anem caminant. Quart de Poblet ha viscut una de les jornades més emblemàtiques del seu calendari festiu, la Passeig de Sant Onofre, que enguany compleix 302 edicions d'una tradició que es remunta a l'any 1723 i que ha esdevingut un símbol d'identitat col·lectiva, devoció i festa per al municipi. Quart de Poblet afortunadamente se recuperó de la Dana hace ya mucho tiempo, pero es verdad que tomamos las calles de una manera diferente. En vez de limpiarlas, las ocupamos de risas, de alegría, de fuego, de música, que es los atributos que caracterizan a la fiesta de la Passeig. Una fiesta muy importante, muy singular y muy querida en Quart de Poblet. El moment culminant ha arribat a les 10 de la nit quan els carrers de Quart de Poblet s'han omplit de llum, música i pólvora amb l'inici de la Passeig, declarada festa d'interès turístic autonòmic. La comitiva ha eixit des de l'ermita de Sant Onofre, encapçalada per la imatge del patró i acompanyada per un espectacular muntatge pirotècnic a càrrec de Pirotècnia Rausell de Bétera. Són unes festes molt importants després de lo que va passar en la Dana. Crec que molta gent avui torna a viure com si fos per primera vegada la passejada de Sant Onofre i jo convide sobretot a la gent que ve de fora, com és el meu cas, que vinguin així a Quart a viure una festa popular, una festa de carrer, una festa molt important perquè el que significa és tornar a estar junts com cada any. Les celebracions continuen amb el trasllat de la imatge de Sant Onofre, coneguda popularment com la Coveta, des de la parròquia fins a l'ermita. Allí es celebrarà una missa solemne en honor al patró, seguida d'una mascletà. A més, durant la jornada s'instal·larà el tradicional mercat de Sant Onofre, un espai de trobada obert des de les 11 hores amb animació teatral a càrrec d'esgla i teatre i tallers com el de pilotes de festa pensat per al gaudir dels grans i menuts. Bueno, lo estamos viviendo con muchísima emoción. Hemos estado trabajando, la verdad, sobre todo esta última semana ha sido a tope, con conferencias, cenas, la entrega de premios y por fin hoy llega el momento deseado, ese momento en el que todos nos sentimos cuarteros y cuarteras de verdad, en esa conmemoración de esa fiesta tan nuestra, que son nuestras raíces, que es nuestro sentir, y esperemos que todo vaya bien y mañana ya culminamos con el día 10, que es el día de la festividad de la aparición del Sant Onofre al Molinero aquí en Quart, en este mismo sitio. Ahora van a hacer la rueda.
Lo primero los niños, luego los más mayores, luego otros más mayores. Pero oye, una maravilla. Se ponen todos rodando la fuente, encienden todos a la vez y tiran petardos y cosas. La passeig rememora quan els habitants de Quart de Poblet, desesperats per una greu sequera, van invocar a Sant Onofre, qui, segons la tradició, va fer ploure aquella mateixa nit. L'agraïment popular es va traduir en una espontània passejada amb foc i música que s'ha perpetuat durant més de 3 segles. Amb l'impuls de l'Associació Amics de la Passeig, que porta més de 35 anys vetllant per la conservació i difusió de la festa, i el suport de l'Ajuntament, Quart de Poblet continua sent un referent en la defensa del patrimoni immaterial valencià. Continuem així a Entre Comarques i anem a obrir un apartat molt important dins de la salut, perquè tenim així a Maria Àngels Canet, ella és cap del Servei de Ginecologia i Obstetrícia, i Rosa Barrachina, cap clínica de Ginecologia i Oncologia Ginecològica. Ho he dit bé? Sí, correcte. Sí? Ho he dit correcte? Perfecte. Molt bon dia, sigueu Bon dia. benvingudes. Bon dia. Obriguem l'apartat de salut i res, tinc unes preguntetes i anem a fer una xerreta d'este tema tan important, perquè és importantíssim, veritat? Sí, la salut de la dona, i nosaltres representem el Servei de Ginecologia i Obstetrícia del Departament de la Ribera. Pensem que és un tema de salut importantíssim, tant en la prevenció com en el diagnòstic i en els tractaments i en la cura. I jo vos pregunte, quin tipus de pacients i patologies s'atén al Servei de Ginecologia i Obstetrícia de l'Hospital Universitari de la Ribera, que és el que anem a parlar, al llarg de totes les etapes de la vida de la dona? Què se podeu trobar? Al llarg de totes les etapes nosaltres acompanyem a la dona tant en l'adolescència com en el procés d'embaràs i part, en la maduresa, en la menopàusia i després en enfermetats tan benignes com enfermetats malignes, com són els càncers d'úter i d'ovari. O sigui que abarquem totes les etapes de la vida de la dona. Importantísimo el tema de las revisiones, en el caso porque, claro, os habéis encontrado que gracias a una revisión habéis detectado algo, ¿verdad? Bueno, realmente, de hecho, una de las cosas de las que queríamos hablar hoy es del nuevo cribado del cáncer de cérvix. Muy bien. El cáncer de cérvix hasta ahora lo hemos cribado nosotros en consulta a través de citología, pero el cribado va a cambiar, puesto que Salud Pública ha puesto en marcha un programa. Lo mismo que ocurre como para la mama o para el colon, ellos mandan una carta a la paciente y en esa carta hay una especie de torunda para que la paciente se haga una autotoma, ¿vale? Que no exige demasiada precisión, simplemente es un poco unas instrucciones básicas. ¿Eso en casa? En casa. Se le proporciona para que se lo haga en casa. Y luego ese tubito lo deja en el centro de salud. Vale. Y ahí lo que se va a determinar es la presencia o no del virus del papiloma humano, porque se ha visto que es mucho más rentable, y rentable no hablo de dinero, sino de capacidad de diagnóstico, el hacer una determinación del virus del papiloma frente a la citología. Es decir, citología es lo que las mujeres están acostumbradas hasta ahora a hacerse, pues no, vamos a dejar de hacer citologías nosotros y se va a hacer el virus del papiloma, y solo haremos citologías a aquellas mujeres a las que eso les salga positivo. Vale, y eso a nivel de tiempo y eficacia es mucho mejor, ¿verdad? Es mucho mejor, mucho más rentable, ya te digo, para detectar lesión, que es lo que perseguimos. El diagnóstico precoz del cáncer de cérvix es detectar lesiones precancerosas y tratarlas. En los últimos años la especialidad ha avanzado mucho, ¿verdad? Y pregunta, ¿qué técnicas o tecnologías innovadoras se han ido incorporando?
Bueno, realmente, por ejemplo, nosotros ahora, desde hace 2 años y medio o así, se introdujo la cirugía robótica en la Ribera. Nosotros, como servicio, primero empezó urología, luego cirugía general y luego ginecología, llevamos 1 año y medio o así. De hecho, el otro día se celebraron las 400 cirugías robóticas en el hospital, quiere decir que se hace mucha cirugía. Enhorabuena. Y realmente es una cirugía como más de minucia, quiere decir mucho más precisión, más conservadora, quiere decir que si vas a tratar la enfermedad y no lesionas nada alrededor, la recuperación de la paciente siempre es mejor. Y nosotros ya hemos introducido cirugía oncológica con técnica robótica. Aparte hay otras tenemos muchas cosas. novedades Sí. En el servicio porque en els últims anys Sí. pues, va canviant el tipus d'atenció a atenció i tractaments mínimament invasius. Per exemple, en quant al tractament i control de miomes sintomàtics, nosaltres des de fa uns mesos hem començat en una tècnica nova, que és una radiofreqüència, que és tratar els miomes sense fer falta que se faci cirurgia, sense passant per quiròfano, però en una anestèsia més lleugera, però sense fer falta ni una laparoscòpia, ni apertura de la cavitat abdominal, ni res, per controlar els símptomes dels miomes. Hem començat també en una patologia molt específica, que és en líquen escleroso vulvar, a fer un tractament en plasma rico en plaquetes, que està molt en vigor, com que el tractament porta a cèl·lules mare i en moltes vitamines i en molts... no m'hi la paraula ara, però que... Estem parlant d'uns conceptes... És molt específic, però que s'ha vist que se produeix una millora important en aquest tipus de patologies que fins ara el tractament era només simptomàtic i hem començat a fer-ho. Tinguem novetats en quant al paritori, en el maneig de la dilatació i el part, i en quant a la cesària hem començat un projecte d'acompanyament de les pacients que van a cesària programada per part de la parella, que la parella pugui estar en el quiròfan en la pacient, que des del punt de vista emocional i està demostrat que millora la percepció de la pacient de la cirurgia. Fa falta, com la pacient es posa menys nerviosa, diguem, fa falta inclús menys anestèsics i que de cara a afavoreix el contacte pell en pell immediat i la lactància materna. Això és una millora també perquè, clar, tindre algú de confiança, no? És el que vols dir, alguna familiar... Des del punt de vista emocional és importantíssim, que la pacient se senta acompanyada i recolzada. O sigui que en això el que estem fent és un benefici a nivell també psicològic de la pacient, de tindre algú on escudar-se, no? I per a poder tractar-la, és el que dius tu, està més tranquil·la, veritat? Està demostrat. Està demostrat. Està demostrat. És un benefici en molts aspectes. En el tema de la prevenció del càncer de cèrvix, en quina fase ens trobem actualment? Vamos a ver, en el área se empezó como centro piloto, fue el centro de Cullera. Vale. Quiero insistir en que realmente esa toma que se hace la paciente, la propia paciente, digamos el profesional sanitario que se encarga de avisar a la paciente a la que le sale positivo y hacer la citología es la matrona del centro de salud. Entonces realmente funciona, en Cullera se empezó, luego Carcaixent, Algemesí, ahora va a empezar Carlet y la zona de Sueca. Entonces nosotros realmente las matronas tienen un poco... se han formado también porque son las responsables sanitarias de controlar el cribado y
ellas tienen unos criterios de derivación a nuestras consultas, que de hecho nosotros hemos crecido en, digamos, nuestra área de patología cervical, que es como llamamos a las consultas dedicadas al cribado del cáncer de cervix. Ahí se hace una técnica que se llama colposcopia. La colposcopia es pues magnificar, digamos, la visión de lo que es el cuello del útero, que es de donde se toma la citología, con unas lentes, con una especie de microscopio. Entonces, las que tienen que derivarnos a las pacientes a colposcopia son las matronas. Y realmente va a ser una consulta mucho más ágil. Sí que es verdad que hemos manejado hasta ahora lista de espera para consultas altas, pero esta patología, digamos que va a ser mucho más ágil. En el momento que la matrona indica que tenemos que valorar a la paciente, pues a lo mejor en un mes, mes y medio están citadas. Rosa, a mí me gustaría, per als que estan veient-nos a casa, ¿existís algún síntoma del cáncer de cervix? Pues sí. Realmente el cáncer de cervix se sabe que el 100% del cáncer está vinculado con el virus del papiloma, ¿vale? Que sí que es cierto que el virus no da ningún síntoma, eso es cierto, pero las mujeres que se hacen cribados, como el virus desde que aparece en el cuerpo hasta que genera lesión puede tardar incluso 6 a 10 años, pues si tú te haces los cribados cuando toca, estás haciendo prevención. Y luego, por ejemplo, un síntoma precoz de cáncer de cervix puede ser sangrados irregulares o sangrados durante el coito, por el roce. Un poco el cáncer pues es un tejido más frágil, más friable, que ante el roce pues sangra, pues eso. ¿Qué impacto esperáis que tenga esa detección precoz? Bueno, pues el impacto en, digamos que la detección precoz unido a la vacuna del papiloma, que ya sabéis que está ya incluida en calendario, incluso ahora ya a los niños se les vacuna, puede a la larga casi conseguir erradicar el cáncer de cervix. Quiere decir, erradicar es llegar a una incidencia tan baja que sea un poco anecdótico. De hecho, hay en Australia, que es el primer país que instauró la vacuna universal y los cribados con HPV, el cáncer de cervix ha bajado muchísimo. De hecho, muchos de los cánceres de cervix que tenemos ahora es de extranjeras, que no se han cribado. Bueno, ya que estamos en que los espectadores se enteren y espectadoras de cómo podemos concienciar para intentar prevenir o detectar con antelación. Pues fíjate que ahora realmente que Salud Pública va a llamar por censo poblacional a todas las mujeres que están en edad de cribarse, que esas son entre 25 y 65 años, que la mujer no tiene que hacer nada más que recoger esa mínima muestra. Atención, desde casa. Claro, lo tiene que hacer porque en el momento que deja de hacerlo es como si no acude a la mamografía, a lo mejor sale del cribado y ya no la vuelven a citar. Que también estuvimos hablando del tema de mamografía en el apartado de salud, importantísimo acudir. Porque sí que és verdad que parlàvem del tema de m'he notat X y me dona por que me isca, pero ¿qué aconsejaríais? La mamografía, desde luego, una mujer, y luego si te sale algo, consultar. L'autoexploració mensual seria molt important. Que parlàvem, teníem així persones que han patit que diuen que, clar, per por a que isca no me faig les proves. Error, es un error común, ¿verdad? Error. Casi siempre los que tienen miedo son los que no se criban, eso también es verdad. Las mujeres que consultan y que hacen todas sus pruebas tienen menos miedo. Ese miedo es un poco un miedo visceral de la persona que no se hace nada. Entonces queremos acabar con eso. De hecho, el que Salud Pública sea la que un poco dirija eso nos viene bien, porque hasta ahora estábamos cribando siempre a las mismas, a las pacientes que venían a consulta, que es un porcentaje de la población que las conocemos de lo más, claro, porque son las que han venido durante años y años siempre a revisión. No, ahora queremos que se criben todas. ¿Qué podrían dir que se arriba a casa? Que se arriba a casa. Que tinguin clar que quan els arriba la citació des de Salut Pública, tant per les mamografies com pel càncer de colon, com per la prevenció del càncer de cèrvix, no costa res, és fàcil, venen totes les instruccions, ven en un paperet, ven
posades Tot explicat. molt senzill. Pas per pas. I l'autotoma és un palet, és molt senzill. I després és simplement portar-ho al buzó que està habilitat en el centre de salut que els indiquen. I ja després esperarà resultats. I el benefici és gran, perquè com comentàvem, hem passat d'un plan de prevenció oportunista, o sigui que només es feia prevenció en la pacient que demanava cita, a que va ser una prevenció universal per a tota la població. I això és un esforç per part de la Conselleria i és un esforç per part del Departament i el nostre servei, i volem rentabilitzar-lo en aquest sentit, de que és prevenir abans de que comencen els símptomes. Com diuen, no? Mejor prevenir que curar. Exactament. O sigui que ja sabeu el missatge que vos donen així unes professionals, que quan arriba aquesta situació hi ha que complir-la, per favor. També contem en el departament de la unitat de salut sexual i reproductiva, veritat? Conteu-me. Sí. Nosaltres tenim en aquest moment 5 centres de salut sexual i reproductiva, en Alzira, en Carlet, el de Sueca, el de Cullera, i des de l'any passat, des del mes de maig, hi ha una unitat en Almussafes. Diguem que des d'aquests centres fan una tasca importantíssima, també en prevenció, estan ajudant al plan de prevenció del càncer de cèrvix també, tant en anticoncepció, en assessorament d'anticoncepció en adolescents, en planificació familiar, més en adults, en quant a la interrupció voluntària de l'embaràs. Important també. I pot ser la primera porta d'entrada per a qualsevol dona que demana que vol ser valorada. Informació, no? Sí. Algun dubte que tinguem, inclús de poder quedar-se embarassada, algun dubte de... Enfermetats de transmissió sexual també, i jo considero que estan ben repartits dins del departament i que l'accés és per a tota la població, i tant la unitat de salut sexual i reproductiva com les matrones, per a qualsevol dona podem beneficiar-nos de que l'accés és fàcil i que estan propers, i pot ser la primera escaló d'atenció a la dona, i ja si se detecta que pot haver alguna malaltia, alguna patologia, ens la poden derivar ja a atenció especialitzada. Però moltes, diguem, enfermetats o benignes de ginecologia se poden resoldre en aquest primer escaló d'atenció. I parlant dels escalons, primer una persona té un dubte, li passa alguna cosa, es dirigeix a aquest departament, i d'ahí on passaria? D'ahí estan capacitats per fer una valoració. Perfecte. I si poden finalitzar el tractament i el seguiment i tot, ho fan. I si no, ells mateixos ens fan la sol·licitud a nosaltres per a l'atenció d'aquests pacients, i nosaltres el servei està dividit en diverses unitats funcionals, per exemple, la unitat d'oncologia ginecològica, que lidera Rosa, la unitat d'obstetrícia, que són els encarregats del seguiment de les persones embarassades, de les dones embarassades. Després tinguem la unitat d'esterilitat i fertilitat, on se fa l'estudi de les pacients que volen quedar-se embarassades però per algun motiu no poden, o aborts de repetició. I després també tinguem la unitat d'endoscòpia, que és per fer una tècnica diagnòstica de manera ambulatòria, i la unitat de ginecologia general, on tractem i seguim les malalties benignes ginecològiques com miomes, endometriosis. També tenim la unitat de suelo pélvico, que ja més per avant, per la maduresa, després dels parts,
seguim a les pacients en incontinència urinària, en prolapses genitals, i ara hem començat en una unitat de patologia vulvar específica, com he comentat abans. O sigui que està complet, no, completíssim. Tinguem una cartera de serveis en el departament àmplia. Molt bé, això és molt bo saber-ho també. I també m'agradaria saber, i per anar finalitzant, quin balanç, això vos ho llance i ja que me contesteu qui vulgui, quin balanç podríem fer fins ara del que tenim? Quin balanç? Que segur que és positiu, ¿verdad? Pues mira, tanto Ánches como yo llevamos muchos años en la Ribera. Yo desde enero del 99, quiero decir, soy casi miembro fundador. Y realmente hemos mejorado mucho, pero lo mismo que ha mejorado la tecnología, hemos ido introduciendo conforme han salido avances. Y realmente, también lo comentaba Ánches, es que un poco la medicina va un poco cada vez más a la cirugía mínimamente invasora, quiero decir, técnicas más preservadoras de la funcionalidad, que alteren menos, que tengan menos secuelas, quiero decir que... Y claro, hemos mejorado muchísimo, es que de donde estamos ahora a donde estábamos, pues hemos mejorado porque la tecnología también nos ha ayudado, la verdad. Puntualitzar que no només en quant a la cirurgia, sinó també en la manera del parto. I segurament ara som, des de que començar, però no... Vull dir que això ha sigut una cosa general, per ahir han anat els programes d'humanització de la Conselleria, del Ministeri, nosaltres mateixa en el nostre departament, en els nostres protocols d'humanització dins del paritori, en ser més respetuosos en la voluntat de la pacient i en el procés fisiològic. Recordem que un embaràs i un part és un procés fisiològic. Després tenim el control dels embarassos i els parts d'alt risc, que també entren dins de fisiològic un poquet més complicat, però que s'intenta ser respetuosos en tot moment i respectant les decisions de les dones, les pacients nostres, i això també ha sigut un treball de molts anys. També la importància que té l'acompanyament, diguem, i l'atenció d'esta dona que es queda embarassada, esta dona que en el moment del part, un procés oncològic, és molt important, veritat, aquesta atenció. También hay, claro, nosotros trabajamos ginecología, en lo que es el aspecto oncológico, trabaja junto con oncología médica, con oncología radioterápica, con radiología. De hecho, tenemos una reunión semanal que le llamamos Comité de Tumores Ginecológicos, que se comentan todos los casos porque los casos los llevamos entre todos. De hecho, hay un servicio que es de psicooncología, quiero decir que es una psicóloga que está un poco es experta en tratamiento de la situación que viven los pacientes después de un diagnóstico oncológico, y entonces todas esas pacientes se dirigen hacia la psicooncóloga que los trata. Quiero decir, aparte de que nosotros tratamos el cuerpo, también digamos que hay que tratar el alma así de esas pacientes, y realmente pues intentamos hacerlo lo mejor que podemos, desde luego. Exacto. Y la tecnología nos ayuda, por eso que decimos cada vez, si las cirugías son menos agresivas, también la recuperación es... Eso es muy importante. Es más pronto, se pueden ir antes a casa. Pues. La recuperación, claro, sí. Muchas gracias, muchísimas gracias por contar con estos profesionales que he tingut avui al programa. Gràcies. Mucho trabajo, gràcies ¿no? a vosaltres per l'oportunitat de vindre i donar-nos a conèixer el servei i el treball que estem fent. Que és un tema molt important i jo crec que tota pedra fa paret. I si hem arribat des de casa i diuen a partir d'ara tot el que m'arriba vaig anar, doncs mira, això que hem aconseguit. Moltíssimes gràcies, però abans d'acabar tinc una sorpresa, perquè clar, això no ha acabat encara, Maria Àngels, això no ha acabat, perquè tinc el riu i respon. Són unes preguntes que faig als convidats, però no sé si vos haurà tocat. Obric el sobre? Sí. Sí? Anem allà. Anem a veure. Ja hem començat en que sí, a veure si vos toca, que suertudes. Ai, no.
No passa res, no passa res. No, jo ara te dic, és que tinc la pregunta de la setmana i ara després me l'aneu a contestar, però a l'Instagram de grup Televisió, en la nostra història, si punxeu ahí, trobareu la pregunta de la setmana. Si pogueres tindre un superpoder, no un poder, no, un superpoder, quin seria? Vinga, contesteu-me, que és divendres, llis les respostes. Ara me contesteu a mi, val? I m'aneu a acompanyar. M'acompanyeu així en Alzira, anem a recordar una exposició de Tónico Ballester. Anem allà. El Museu Municipal d'Alzira acull una nova exposició centrada en la figura d'Antonio Ballester, gràcies a les donacions de la família. Baix el títol Ecos de Llibertat, la mostra dona compte de l'evolució artística de Ballester en les dues sales temporals del museu. Un projecte que naix de la impossibilitat d'inaugurar a finals d'any l'exposició permanent de l'artista, tal com estava previst. Realment este projecte ha sigut un poc casual o accidental, més bé diria jo, perquè en principi teníem pensat fer la inauguració de l'exposició permanent de l'artista per a finals d'aquest any, però quan va vindre la Dana, l'Ajuntament s'ha vist desbordat amb obres d'urgència i ha sigut impossible tindre aquesta sala oberta. Aleshores, sí que és cert que hem volgut donar-li vida a l'autor i tindre-lo en la memòria perquè realment ha sigut una figura important per a nosaltres i hem materialitzat aquesta exposició en les dues sales temporals. El que esteu veient ara ha sigut gràcies a una col·laboració amb la gent que tenim actualment treballant en el museu. Tenim 3 col·laboradors que venen de programa, un de programa europeu, un altre de la Universitat de València i un altre d'Eurodissea, i són Margarida Caldeira com a comissària d'esta exposició, Lucía Carratalà, que ve de la Universitat de València, que està fent les pràctiques d'Història de l'Art, i Arthur Werner, que és un dissenyador francès que s'ha encarregat pràcticament de fer un logo que després veureu i la cartelleria de l'exposició. Per a nosaltres té importància perquè tenim molta escultura d'ell repartida per la nostra ciutat i, com bé ha dit Xavi, obres molt importants com per exemple la patrona d'Alzira, la Verge del Lluc, inclús en la Setmana Santa alzirenya o en l'església de Santa Caterina té molta obra, i inclús així també tenim el model en fang que va fer per a la germaneta de Sant Bernat quan es va perdre en guerra. Entonces la figura de Ballester està molt implicada en Alzira. I aquesta sala permanent que m'has dit que no s'ha pogut arribar a fer per la Dana, entenc que s'espera que sigui una realitat, no? Sí, la tenim en el tinter, estem treballant ja sobre ella, però realment hem de fer... És una gestió un poc complicada perquè anem a utilitzar les sales de dalt on estem ara actualment el que és el tema administratiu del museu, i anem a utilitzar aquestes sales perquè ja estan més predispostes i nosaltres ens n'anirem a l'antic retén de la policia. S'ha que rehabilitar l'edifici, per això t'he comentat que per culpa de la Dana està tot un poc retrasat, però nosaltres en la cuina del museu anem treballant els continguts, el disseny, i per aquest costat anem avançant. El regidor de l'àrea de Patrimoni Històric, Xavier Pérez, ha volgut agrair a la família de Ballester les seues donacions. És una recopilació de tota la donació que ha fet la família d'Antonio Ballester, especialment d'Anna Rosa Ballester, des d'ací donar-li totes les gràcies i la paciència que ha tingut, i jo convido des d'ací a tota la ciutadania que vinga al MUMA a visitar aquesta magna exposició que ha preparat el personal del museu. Ho hem parlat altres vegades, però Ballester és una figura rellevant per a Alzira. Sí, Ballester està molt vinculat a la nostra ciutat, sobretot per la imatgeneria, per els passos processionals o per l'escultura de la Mare de Déu del Lluc. És un referent en tot Alzira i jo crec que passos com l'Hort o el Sant Sepulcre són molt importants per al nostre patrimoni. A més, esta mostra ha estat organitzada amb la col·laboració de joves estudiants que o bé realitzen les seves pràctiques al MUMA o bé estan formant-se al museu a través de programes europeus. Antonio Tónico Ballester és un artista valencià del segle passat, la importància del qual radica en la seva àmplia i variable producció.
Ell va ser un artista que, com tants altres, va haver d'adaptar-se a unes circumstàncies polítiques i històriques concretes, com per exemple la Guerra Civil, on va adquirir una presència més bé política, el seu posterior exili a Mèxic i finalment la seva tornada a València. Amb un entorn familiar i d'amics realment molt artistes i molt prolífics, com per exemple el seu cunyat Josep Renau, la seva germana Manuela Ballester o amics com Luis Felipe Usabal, i a banda amb una constant relació amb la ciutat d'Alzira. És una experiència molt enriquidora perquè realment tinc la sensació de que estic participant de manera molt activa, sobretot en aquesta exposició i en altres projectes també. La exposición compila una muestra de las diferentes etapas de la producción artística de Antonio Ballester y se divide en dos salas, según la tipología de las piezas, mayoritariamente entre dibujos y escultura. Una de las salas muestra toda su producción a lo largo del tiempo, desde sus convicciones políticas hasta sus relaciones cercanas con su familia, que vemos en los retratos, y también tenemos algunos esbozos preparatorios de sus esculturas. También en esta sala tenemos una vitrina con fotografías y dibujos de su primer maestro, su padre, también artista, Antonio Ballester Aparicio. En la otra sala tenemos una muestra de su versatilidad que vemos a través de sus esculturas, que son hechas de muchos materiales distintos, desde hierro, acero hasta madera. Para crear el logo me informé a las obras del artista y a los temas recurrentes, especialmente el de la mujer. Por eso el logo representa a una chica dentro de una vasija para representar el trabajo manual del artista y los materiales, madera, piedras. Y el logo no tiene bordes lisos para acordar los materiales también. El cartel yo lo he diseñado con el logo para acordar también el tema de la exposición, y yo he guardado la color también verde de la exposición con una parte blanca para hacer como una diferencia, un verde. Para mí es una experiencia única porque después del trabajo universitario de la universidad es una cosa única de hacer, de trabajar de una experiencia como esa con un compañero de trabajo súper simpático y todo. Es un placer especial para mí. L'objectiu de l'exposició és, una vegada més, homenatjar una figura de gran rellevància per a la ciutat d'Alzira i apropar-la a tots els públics. I mira que passa el temps volant. Ja estem quasi a la 1:15 del migdia d'avui dilluns. I a mi se vos passa volant, clar, perquè esteu així superatents, perquè estem parlant de coses molt importants avui dilluns. I anem a passar a un altre tema important, com és l'agricultura, de mà de Bernardo Ferrer, vicepresident d'Abasaja. Benvingut. Hola, molt bon dia i benvinguts de nou així. Moltes gràcies per la vostra invitació. Gràcies a tu, perquè anem a parlar d'un tema molt important i jo tinc dubtes i preguntes personals que crec que als de casa també es deixarem així un poc de dir això és el que volia jo saber, perquè anem a parlar de que el dijous passat a la finca del Cinyet es feu la sectorial del caqui. Què fareu? Bé, com qualsevol altra de les 25 sectorials del caqui, de sectorials que tenim des d'Abasaja, com el seu nom indica, una sectorial és una reunió de membres de productors d'un cultiu determinat, en aquest cas del caqui. I atenent a
les característiques i al calendari anual. Ara ens trobem immersos en la poda del quequi. Allí en la finca de Sinyent de Abasaja vàrem fer una jornadeta, unes hores explicant unes noves podes que té unes incidències sobre el cultiu per a millorar la qualitat i disminuir les plagues. També vàrem parlar de datos, xifres de la campanya, com ha acabat, quin ha sigut l'aforo final, quines han sigut les característiques que han definit aquesta campanya en quant a quilos, en quant a plagues. I també d'una empresa, del grup Génesis, varen presentar allí un nou quequi, el Riversant, on pogueren tenir coneixement de quines són les característiques d'aquesta fruta que, en certa manera, amplia la campanya. I tot això i altres temes i qüestions particulars que els productors tenen, se va crear un diàleg debat en el que transmeten la informació que necessiten saber per a intentar pal·liar aquestes anomalies i, per altra banda, informem als productors de quequis tant des d'un punt de vista agronòmic en aquesta demostració de poda o en aquesta nova varietat i, per altra, des d'un punt de vista d'informació, de situació de mercats, etc. i reivindicacions, com ara després parlarem de la interprofessional o de les normes de qualitat. Varen ser els temes importants que debatirem en aquesta sectorial del quequi. I que tocarem així perquè, clar, com estigui d'afluència? Bé, sí, la gent quan hi ha interès, independentment de que són mesos de faena, però la gent acudeix. N'hi ha un centenar d'agricultors, productors de quequis, important, perquè tenien interès i, sobretot, preocupació per alguns temes que no acaben de veure solució i que cada vegada van agreujant-se i estan enquistant-se i ficant un poc en entredit el cultiu del quequi. Així que anem ara a abordar-ho tot, perquè, clar, la gent de casa dirà jo no vaig poder anar, però jo vull assabentar-me de tot el que va passar, perquè ja et dic, el caqui és una de les fruites que més m'agraden a mi, Bernardo. I té moltes particularitats. Mira, per al que no ho sap, el quequi és, junt a les xufes, l'única fruta autòctona que tenim a Espanya i a la Comunitat Valenciana. És a dir, més enllà de la producció del 90% que tenim a la Comunitat Valenciana i així en aquestes comarques, ja no existeix. És una fruta de temporada, d'octubre fins a desembre, encara que a gener i febrer i març baixin de la càmera. No té pinyol. És dolça, l'única fruta dolça de l'hivern, no té pell, té un format dur, és consistent, té transport, és a dir, té totes les condicions per a que triomfe i així n'ha sigut que ha conquistat els millors paladars europeus i dels països en un poder adquisitiu elevat que la demanden per les seues característiques. A part d'organolèptiques, les més importants són també les nutricionals, que té una incidència molt important en la gran part dels nostres òrgans. I això fa que avui la gent també tingui en compte i se valor añadit en quant a les propietats nutricionals. I tot això ho tenim així, a casa, al costat dels nostres pobles. Per això el debat de la sectorial s'encaminava en com perfeccionar més aquestes anomalies que estan fent que l'expansió del quequi en quant a promoció i demés estiga estanca. Jo, abans de connectar amb tu, estàvem parlant d'un dubte que jo tenia, que tu m'has dit. Això ja dic, vull que ho expliquem després en directe, perquè jo el quequi n'hi ha vegades que el recorde com moll o dur. Això com és? El quequi per naturalesa és un quequi en el que té un format dur, però després per a menjar-lo ha de passar a una fase més blanda, més blaneta. És el quequi moll, aquesta és la seva naturalesa. I aquests eren els quequis que la major part d'agricultors tenien tots dins els nostres camps. Un arbre per a casa, però fa al voltant d'uns 30-35 anys en el que se va fer una aplicació de CO2 a aquest quequi que estava dur de l'arbre per a llevar-li l'aspror. Sí, perquè això és una altra cosa. Hi ha vegades que dius, el quequi està bé, el peles, te'l fiques en la boca i està com
aspre. Això per què? Sí, però el caqui que venem en tots els lineals i en totes les verdureries, avui ja està totalment desasprat. Molt bé. Totalment, perquè té una aplicació de CO2. Escull el caqui, se fica en la càmera i se fica una aplicació de CO2 per llevar l'astringència. I el format que tenim en els lineals és un caqui dur en totes les característiques nutricionals i organolèptiques, però és dur. I va ser l'inici de l'expansió del caqui, perquè com ja no era blanet, que estava en format dur, tenia transport i podia plegar a tots els llocs del món. Per això, els últims 25 anys, la revolució del caqui va ser el poder aplegar a tots els mercats en unes condicions organolèptiques i de penometria dures que no tenia por al transport. Per això el consumidor deu de saber que és la mateixa fruta, però és com si en casa alguns cullen els caguis de l'arbre i es fiquen en un recipient hermètic i li fiquen alcohol, simplement alcohol 96 graus, el mantenen uns dies i aquesta evaporació de l'alcohol contrarresta l'astringència o l'aspror del caqui. És el mateix, l'únic que a gran escala s'utilitza el CO2, que és una que no és nociu, que és sa i li dona aquesta característica de tindre una fruita dura, dolça, en les condicions nutricionals i sanitàries i pot aplegar a qualsevol part del món. Fixa't que jo això no ho sabia, per a llevar-li... Però clar, ja t'arriba a casa en el que feu del CO2, ja t'arriba... El que es ven majorment en un 90% és tot dur. Encara continua fent-se algo de moll o de blanet, però ja són coses menors. Val, perfecte. I ara anem a anar al que celebrareu el dijous, el tema de la poda, m'interessa. Què tocareu? Sí, el tema de la poda era una poda que feia incidència en la qualitat i que tenia una incidència també en la disminució de plagues. Allí varen presentar una poda en la que era despullar l'arbre en un percentatge elevat de tota la llenya que ja era improductiva o que ja no anava a fer una producció de massa qualitat, i el que volia demostrar-se allí era davant del bancal que tenia de demostració en la finca de Sinyent de quina manera se hauria de podar per a donar-li a l'arbre més llum, més aireació i un altre format. Tot això va relacionat en que si té molta llum i està molt airejat, moltes plagues o moltes malalties com els fongs tenen més lloc on poder anidar. Si és un arbre que té una massa boscosa en el que no pot penetrar la llum i en el que té molta rama i molta vegetació, òbviament en qualsevol moment que n'hi hagi pluges o que n'hi hagi rosaes o demés, clar, ahir la humitat no se'n va i és una entrada per als fongs. En aquest tipus de poda que presentarem en Sinyent, tot això alleugerava, tenia més sol, més aireació i era una manera de poder combatre, d'ajudar. Al mateix temps, aquesta disminució de material vegetal el que fa és també donar-li més volumen a la fruta perquè n'hi ha menys fruits i per tant n'hi ha menys competència. Tot això, dir-ho, te fas una idea, però quan agarres un centenar d'agricultors, es portes una parcel·la i els tècnics davant d'ell estan fent aquest tipus de poda i si algú té alguna pregunta o té alguna inquietud, la pot fer, són podes demostratives que fem una transferència de tecnologia en el moment. I aquest va ser un dels apartats importants de la sectorial del caqui, que en altre moment anem a parlar dels tractaments, perquè el cultiu va evolucionant a mesura que canvia el calendari. A partir del 14 d'abril s'han de manprendre ja els tractaments per als fongs i en anterioritat farem una altra sectorial on explicarem si hi ha noves matèries actives, si hi ha una lluita diferent, etc. Són un poc els objectius que tenen marcats les sectorials per a transmetre als productors la informació en el moment i, en la major part dels casos, davant dels bancals. Respecte a la poda, s'han d'evitar alguns errors comuns?
N'hi ha errors comuns, Bernardo? Però avui en dia n'hi ha molta professionalitat, és a dir, n'hi ha coses que no se poden fer, o a vegades són podes molt regeneratives, en què se té que llevar molta madera grossa, òbviament, i les càries que se produeixen, això se té que tractar perquè no siga una entrada de termites o de paràsits o d'algo que puga podrir i al temps, quan pilla l'arbre carregat, puga caure la branca. Però en definitiva, la poda cada un la fa depenent del cultiu i la producció on la vol dur. Si vas anar-te'n a una producció per acollir-la als mesos de desembre, final de desembre, doncs té que ser un arbre que estiga molt fort, que estiga molt preparat. Per això no poden haver rames llargues, perquè tenen que ser més bé curtes, on la fruita està a costellar a l'arbre, perquè pensem que per aguantar el quequi, la fruita a desembre, durant els mesos d'octubre, novembre i desembre, la maquinària té que passar fent extractaments per a revertir la fruita. Si pillem unes rames molt llargues, molt arquetxades i la maquinària no pot passar per el mig, el que fa és que si passa farà molta merma i això produirà danys. Per això, depenent de l'època de l'any on tu vagis a recollir la fruita, fas una poda més agressiva, menys agressiva, i també depèn d'un poc les característiques del terreny, si és un terreny molt fort en el que l'arbre té molta vegetació, o és més pobre que tens que conservar-la més, o si és una plantona que està en un període de poda de formació, o si ja és una plantació adulta en el que ja tens que donar-li un poc, és un manteniment, però incidint sempre en donar-li molta llum per dins, perquè és un arbre molt exquisito en llum, i on no entra la llum, no entra la floració ni la fructificació, i per tant sí que entren els songs. Per això la poda podríem dir que és un dels secrets més importants que té el cultiu del quequi, i és el que volien des d'Ava Saja, en la sectorial del quequi de la finca de Sient, fer aquesta demostració. Importantíssim, importantíssim. També parlareu de les varietats. Sí, és a dir, les varietats, el cultiu del quequi arranca des d'octubre, novembre, desembre, i durant aquests 3 mesos tenim el 95% del cultiu en una única varietat, que és el rojo brillante. I dins de la varietat es porta en pèls, és a dir, es porta en jertos, espeus o espatrons, que s'aguanta la varietat és en el lotus o en el virginiana. És de les poques varietats, a nivell de totes les varietats que puguen existir de fruites, en el que durant 5 mesos, octubre, novembre, desembre, gener i febrer, el que és de càmera, treballem en una única varietat, una única. Pensem que taronges i mandarines, des de setembre fins a juny, n'hi haurà unes 32, és el ventall que cobreix la campanya citrícola, però en el quequi és una, i en 2 peus, el lotus i el virginiana. Ara, això és molt arriesgat, de moment funciona molt bé, però és arriesgat perquè si ocorriera alguna malaltia viròtica o algun problema, centralitzar tot en una única varietat suposaria que quan se desencadenara aquesta malaltia atacaria tots. Però bueno, és algo que de moment no se produeix, estem vigilants, i el que se va presentar per el grup Génesis allí en la finca de Sient va ser una nova varietat que se diu el Riversant, en el que una de les característiques que té és que és més precoç, estem parlant d'unes 15 dies més precoç. Això fa que la campanya la podríem iniciar unes 15 dies antes. Bueno, pues és una fruita que, per lo que varen explicar allí, té unes característiques semblants en un percentatge elevat al rojo brillante, sols que ve unes 15 dies antes. És important per el tema de no saturar els mercats i per eixamplar més la campanya. I els agricultors pogueren veure allí, demà, dels tècnics de l'empresa Génesis, les característiques i preguntaren totes aquelles inquietuds que tenien al voltant del cultiu. Igual que també preguntarien el tema d'ajudes i subvencions, no? Bé, sí, arranca l'any i ara arranca ja tot el disseny de les ajudes, tant de la PAC, si n'hi ha alguna novetat, com per exemple una molt esperada, que és el tema de l'ajuda del Pla de Millora. El Pla de Millora és una ajuda que confereix la Generalitat Valenciana, en el que, com el seu nom indica,
millora totes les explotacions, en tot tipus d'infraestructura i de mitjos. És algo que és de normal tots els anys. Este any el capítol del pla de millora s'espera que siga al llarg del primer semestre i el que sí que incidim és en tindre tot més preparat per a poder tindre tots els requisits i quan sigui el pla d'ajuda demanar si a algú li falta una maquinària o vol fer una transformació o una plantació o canviar el sistema de reg. És a dir, qualsevol cosa. El que s'intenta a través de la sectorial de Abasaja és canalitzar la informació tècnica, agronòmica, de formació i també d'ajudes, en aquest cas, les que puguen haver. Situació de mercats i tendències que hauria de conèixer el productor, podríem parlar? Bé, la situació del mercat és molt bona perquè per unes raons o per altres, de normal són climàtiques, no tenim mai la producció que en un principi en l'aforo se fa. Per exemple, la campanya del 2025 esperàvem un aforament d'unes 300.000 tonellades i hem tingut una disminució d'un 20% per causes climàtiques. En un moment de l'estiu va haver unes pedregades i a final de l'any tinguérem unes altres pedregades en algunes zones concretes que això ha baixat en la producció. Lamentablement, el que dissenya les campanyes o les regula són les plagues i les inclemències meteorològiques, el fred i la pedra. És algo que el sector es veu desemparat, perquè no n'hi ha cap figura en el que puga sentar unes bases, de marcar una estratègia, de tindre una actuació directa o de donar-li més promoció al producte. I era algo que allí en la sectorial se va debatre i des de fa molts anys, des d'Abasaja, promulga la idea que n'hi ha en altres produccions, com els cítrics, d'una interprofessional. Fem un parèntesis. Una interprofessional és un col·legi, és un ente on s'assenten les diferents parts que formen aquesta sectorial. Per exemple, s'assenten els productors, s'assenten cooperatives i s'assenten comerços. Tot per a ficar damunt de la taula quina és la producció que tenim, quins són els mercats on va aquesta producció, quines són les estratègies que podien marcar per a no solapar-nos, per a no crear colls de botella, per a no estrangular els mercats, anar dosificant. Tot i això, si se fa des de la base de la interprofessional, se pot, en certa mesura, tindre una interlocució en els mercats. De l'altra manera, com així baix no n'hi ha res, ningú ente interlocutor de tots, qui fica les normes? El mercat. És el que diu, este que aquí és bo, este que aquí no és bo. Tot això venia reconduït per la falta d'una interprofessional del quequi, que aglutine a tots, que puguem dissenyar campanyes de promoció i que les paguem entre tots. Avui, les campanyes de promoció del quequi només les paga la DEO del quequi. Es queda soles, no pot fer més, està fent tot, mentre que la resta no contribueixen. És algo que està desequilibrat. És a dir, la tindrien que pagar entre tots. El món cooperatiu i el món del comerç i els productors, tots, per a dotar d'un major pressupost. Hem de pensar que són campanyes autofinanciades per la Unió Europea, 80-20, 80% paga la Unió Europea o 60% i la resta els productors. Això estem perdent-ho i falta molta promoció. Era un dels punts que se va debatre allí, d'instar al sector a que deixi els egos i les personalitats a un costat, que miren futur i que puguen crear una interprofessional. Estem en un món globalitzat. Avui ja no n'hi ha distàncies, n'hi ha poders de pressió. Lamentablement, el sector agrari és el que està baix de la piràmide. El que exerceix tota la pressió és el que està dalt. En aquest cas és la distribució. I com que no n'hi ha ningunes normes de qualitat, el que fem és que quan van acollir els quequis, cada comerç o cada cooperativa, com a d'elles la distribució es marca unes qualitats, doncs diu, este quequi és bo i este quequi no és bo. Unes vegades pot ser atenent a que tinga una incidència per culpa d'una plaga, del cotonet o de la negrilla. Ahí no anem a entrar en discussió d'entrar al mercat
un quequi en alguna anomalia per qüestions de plaguicides. Però quan són per qüestions estètiques, que són la majoria, perquè el quequi, la seva naturalesa, li ofereix una configuració d'unes marquetes o unes ratlletes, el mercat això no ho vol. Com que no n'hi ha ninguna institució ni ningunes normes de qualitat que diguen que aquest quequi és apte i aquest quequi no és apte, qui ho diu? El qui va acollir-lo. Quina és la traducció? Pues des d'un 25, un 30 i un 40 de fruita a terra, autèntiques alfombres que provoquen un desperdici alimentari que no se n'aprofita ningú. Per això, la sectorial del quequi de Abasaja, en línies sectorials, marca dos màximes. Una, les normes de qualitat, que això li correspon la competència al ministre d'Agricultura, marcar les normes de qualitat com les té els cítrics o les pomes, per nombrar-ne algunes. I després, una interprofessional, per a que siga un producte, per a que siga un quequi consolidat. Tenim una interprofessional en els aguacates, tenim una interprofessional en els cítrics, que per cert, este divendres passat, Intercitrus ha aprovat l'extensió de norma, que l'extensió de norma és una resolució en la que a través de l'Estat s'insta a que tots els que formen part d'aquesta sectorial puguen contribuir, per exemple, a pagar les campanyes de promoció. Estan donant-se compte que els cítrics estava baixant el consum, perquè altres cultius tenen molta més promoció i ja feia 17 anys que no havien fet campanyes de promoció i a partir d'ara Intercitrus va iniciar les campanyes de promoció. Això és el que voldríem en els quequis, més promoció, més divulgació, perquè encara així a l'estat espanyol, en moltes províncies, encara no coneixen el que és el cultiu del quequi. I és un cultiu de temporà en el que té unes característiques inigualables i li falta molta producció. Per això la interprofessional marca aquests dos objectius de modular les normes de qualitat i d'una interprofessional del quequi. O sigui que des d'ací, a veure si aquesta promoció per a futur puja. Bernardo. És essencial perquè avui estem acostumats a rebre qualsevol tipus de publicitat de fruites i de verdures i veiem que ells tenen molt d'èxit perquè estem molt familiaritzats. Ben pomes o ben kiwis. Els nostres productes, com les taronges o els quequis, no poden ser menys. Doncs no saps el que es perden el que no menja un quequi, perquè això és mel de romer. Bernardo. Des d'ací els invitem a que consumissin tot allò que tenen a la porta de les seves ciutats i que la Comunitat Valenciana és líder en el 100%, podríem dir, de la producció d'esquequis en tota Europa. Doncs moltíssimes gràcies, Bernardo, però abans de despedir a Bernardo vaig obrir el sobre per si li ha tocat el riu i respon. A veure si t'ha tocat. Ai, no t'ha tocat. No passa res, perquè em respons a la pregunta d'Instagram que tenim de Grup Televisió. Esta setmana estrenem, perquè clar, és dilluns, i estrenem la pregunta del nostre Instagram Grup Televisió. A la història podem trobar la pregunta. Si pogueres tindre un superpoder, quin seria? Bernardo, quin seria? Després m'ho dius. Ara se n'anem a Beniparrell a recordar un mural molt especial que es va fer en el CEIP Blasco Ibáñez. Anem allí.
Col·legi Blasco Ibáñez de Beniparrell torna a obrir les seves portes este setembre, un moment molt esperat per tota la comunitat educativa i xiquets i xiquetes després de les greus conseqüències que la Dana va deixar a este centre. Per celebrar esta gran fita estan pintant un mural en tot el perímetre del centre, també a l'interior, de la mà d'un artista internacional i, com ens deien, un moment molt especial perquè este mural és col·laboratiu i estan participant fins i tot els veïns i veïnes del municipi. És que m'emociona. És com la llum al final del túnel, de per fi, de veritat, per fi tornem. Tot el món ho necessita, ho hem passat molt mal. Tots, els mestres, la direcció del centre, les famílies, els xiquets. És que és una il·lusió, és que mira, se me posa els pèls de punta. El dilluns va ser quan vingueren els artistes, estàvem així ensenyant-los el centre, estàvem començant a fer el disseny i n'hi havia unes xiquetes ahí en el parc i diren, podem entrar al col·le? Necessitem veure el nostre col·le antes de setembre, o sigui, tenim moltes ganes. Rodillo i pincell. Sí. T'havien pillat ahí pintant el mural. Sí. La meva primera pregunta és què significa per al professorat estar preparant-se per a reobrir el centre? Significa tornar a tindre il·lusió de vindre a l'escola. Hem passat un curs molt mal. Ens havien separat, primària estava en un col·le, infantil en un altre, i només de veure a tots els companys junts ja m'ha tornat a entrar les ganes de tornar i sobretot en la idea que han tingut en este autor tan creatiu i tan bonic. I estic supercontenta, portem així ja vinguent 2 o 3 dies, per els matins venim un turno, per les vesprades un altre, i molt bé, la veritat. Quan ens digueren que pel 9 de juny les obres ja anaven a estar acabades i que l'any que ve tornàvem al centre, moltes ganes, molta il·lusió. I ens ja se ficarem, ja havíem parlat en Egmont, i acabem dient que sí, i això, les famílies molt ilusionadas porque es algo de ellos. Aquí estáis viendo solo este trozo, pero estamos haciendo todo el perímetro, 15 días, y quizás como la participación está siendo un éxito, vamos a pintar algo más. Els murals que veiem d'ell, de lo que havia fet a nivell internacional, coincidien un poquet en la línia de lo que buscaven, no? I en això contactaven en ell i en seguida li va aparèixer molt bona idea, va estar super predisposat. De fet, ell no ha volgut cobrar res, és a dir, l'únic que tenim és el cost de la pintura. És que tot el que puc dir d'ell és genial, és un amor d'home i gràcies, això ho anem a tindre en el cor para sempre. Soy uno más de todos estos colaboradores que vinieron por aquí. Lo que pasa es que lo mío se nota más, pero yo soy solo un instrumento, uno más de toda esa aluvión de personas que vinieron a ayudar. Es un deber que creo que lo tenemos todos, no hay pensamiento ahí, hay acción solo. Es una acción que creo que cualquier persona con un mínimo de sensibilidad, 2 más 2 son 4, ¿no? Que quan vinguin els xiquets el 8 de setembre, que siga una festa, diguem, no? Que vegin un canvi en el seu col·le, un poquet entre cometes, que dins de lo greu que ha sigut el tema de la Dana, en part ha merescut la pena perquè tenim un col·le més bonico, amb més coses, més divertit, i això era un poquet la idea, i era també al mateix temps recuperar aquesta germanor que se va crear en el moment de neteja entre tots, no? Que tots col·laboraven i tots ens ajudaven, i aquestes converses, no? I aquesta complicitat, i va ser perfecte el tema del mural col·laboratiu que parlaven en Edmund per a generar això, no? I aquesta germanor, tant entre les famílies, els xiquets que també estan pintant el seu col·le, estan fent una obra d'art que quedarà per a la història, per al record, y para el poble, está convidado qualsevol del poble. Estos 2 días han participado creo que unas 70 y pico, 80 personas.
se puede y creo que se debe sumar todo el mundo porque es una manera de nosotros mantener esa brasa viva de la cooperación, ¿no? Vienen los problemitas que nos da la vida como una oportunidad para que expandamos como seres humanos, para que nos unamos al otro, para que miremos al de al lado, y entonces yo creo que es una gran oportunidad. Y aparte que luego va a lucir muy bien y es de todos y de todas. Després de totes les mobilitzacions, aconseguirem que el transport fora acceptable. Entonces, l'últim mes i mig, hem tingut poquetes incidències, gràcies a, pues, això, a tota la mobilització de les famílies. I ara que ja s'ha acabat, i ja saben que no van a tornar a agarrar un autobús per poder anar a l'escola, que van a entrar a l'horari que toca, pues és un canvi molt gran. La idea és un poquet d'aquesta sensació que havíem perdut després de la Dana, és a dir, teníem aquesta complicitat entre els membres, entre tota la comunitat educativa, i desgraciadament se va perdre per la reubicació, el transport, la lluita, en tot el que succeïa. I al final això s'ha generat ahir una tensió que no és necessària, que al contrari, si és que entre tots podem ajudar-nos. Ara estan acabant han netejat el depòsit de gasoil i estan acabant de reparar-lo, a veure si n'hi havia algun dany més. Suposo que quan el tornen a omplir i vegin que la caldera funciona, ja se donaran per finalitzades les obres. Nosotros como seres humanos estamos obsesionados ante el espejo, quiere decir foto de humano, estatua de humano, mural de humano, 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 humano. Entonces, con esto es una oportunidad primero de relacionarnos con los colores, no como un simple elemento del diseño y sí como protagonista, y por otro lado contar con la inteligencia del que ve y así sumar miles de interpretaciones y que el mural siga vivo en el análisis de las personas, ¿no? Pero sobre todo alejarse un poco del espejo. Reflexar esos colors, ese colorit, per això també en la natura, en un verd molt intens que estem pintant també els ferros, i ser, pues això, una alegria, que el col·le ha de ser una alegria i vindre al col·le en alegria i que te dona energia. I després el que ens estan dient els veïns és que també li dona energia al mur a tot el veïnat. El mundo está hecho por adultos. Cuando entramos en el cole, nosotros tenemos que ponernos al nivel de ellos. Y el cole es un lugar, tiene que ser un lugar divertido, tiene que ser un lugar creativo, no un lugar serio. ¿Entiendes? La enseñanza no tiene que ser seria, tiene un vigor, evidentemente, ¿no? Pero sobre todo lo importante es que los niños siempre son espectadores de los cambios que pasan a su alrededor, ¿no? Y de esta manera ellos son los protagonistas, el mural es de ellos. Cuando acaban del mural y ellos están, mira, esto lo pinté yo, ese momento es éxtasis total, porque los ves como que han logrado hacer algo, ¿no? El verdadero esfuerzo es un gran trabajo que está haciendo la dirección del cole, ¿cómo se llama? El AMPA, el profesorado. Ellos no tenían que hacer esto, podían estar tranquilamente a su rutina, y creo que es de gran valor entender la educación desde ese tipo de actitud. Eso de ahí creo que para mí es lo que queda.
I fins ací el programa d'avui. Despedim el dilluns, per ara el mig dilluns que portem. Demà més i millor. Vinga, a ser feliços.